Unió de Pagesos de Catalunya ha convocat una nova assemblea de l'Avellana a la defensa agrària per tal de traçar línies d'actuació futures per actuar amb els baixos preus del fruit i fer un balanç també de la mobilització de la pagesia de la fruita seca del passat 10 de setembre. Una concentració que perseguia l'objectiu de traslladar a la ciutadania i a les administracions la situació d'abús que estan exercint les empreses que compren avellana als pagesos catalans. En total van ser un centenar de tractors i vehicles del Camp de Tarragona els que van prendre part en aquesta marxa lenta, recorrent comerços i cooperatives del territori, entre les quals les dues cooperatives salvatanes. La valoració és força bona, donat que algunes de les cooperatives, com és el cas de Coselva, han començat a mantenir negociacions amb el sindicat i en les pròximes setmanes s'espera que l'Avellanera i Unió Agrària Reus també ho facin. Faltarien, això sí, els comerços, que confien que els puguin rebre sense cap impediment. La intenció, afirmen amb contundència, és la de convocar noves mobilitzacions per seguir fent pressió. Una d'elles es va precipitar precisament al matí del mateix dia de l'Assemblea. Diversos representants del sindicat agrari es van desplaçar a Lleida de manera improvisada per forçar una trobada in situ amb la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, que va visitar la capital de la província per inaugurar la Fira de Sant Miquel. Tot i que en un primer moment Jordà va acostar-se a conversar amb ells, des d'Unió de Pagesos lamenten la poca predisposició de la consellera a abordar certs temes, per exemple, com l'enèsima crida de la pagesia per la concessió dels crèdits de refinançament sol·licitats en els darrers mesos, així com la problemàtica dels baixos preus de l'avellana, que aquesta setmana han arribat a la llotja de Reus a valors mínims. Amb aquests preus és inviable mantenir aquest sector i s'han de posar les piles i ja ho he dit, nosaltres s'ho creiem que fem un bon producte perquè hi treballem tot l'any i anem tot l'any al darrere. Ara, a veure si les nostres empreses s'ho creguin, només van a vendre quilos. Avui el dia, per desgràcia, més quedem 400 i alguna de famílies que vivim de l'avellana, amb això hi ha 66 joves incorporats. Davant d'aquesta situació, Rafael Espanyol ha incidit en apostar més que mai per promocionar l'avellana. La feina dels pagesos és impecable, com porta sent-ho en els últims anys. El problema és el valor que se'n dona a l'avellana. En aquest sentit, el responsable nacional de la fruita seca ha fet una crida a participar activament en els actes de la segona edició de Temps d'Avellana, una iniciativa promoguda per la Cambra de Comerç de Reus, que a través d'un gran ventall d'activitats, algunes d'elles programades aquí a la Selva, es pretén revalorar no només l'avellana, sinó també el sector de la pagesia.